La roda de premsa d'avui és molt important i és molt important perquè el que fem el govern de Badalona és presentar el primer menjador social municipal de la història de la ciutat de Badalona. Ubicat al barri de Sant Roc, aquest nou equipament reforçarà l'atenció a la vulnerabilitat. El projecte neix d'un encàrrec de serveis socials l'octubre de 2023 i avui ja és una realitat administrativa. Amb una inversió de més de 280.000 euros, el local comptarà amb dues plantes, una planta baixa per al servei d'àpats i un altair amb espais de suport. Aquest menjador social inicialment el que farà és donar servir àpats amb 2 torns. Un torn cada un dels torns tindrà 32 persones, perquè el que no volem és crear un problema d'aglomeracions i un problema amb el veïnat de l'entorn, ho volem fer de manera endreçada. A la planta superior hi haurà una sala d'informàtica per a tràmits telemàtics i formació i un espai polivalent de 80 metres quadrats que servirà com a acollida estable per a l'operació Fred. Els diners dels impostos dels veïns de Badalona serveixen per arreglar carrers, per les festes de maig, per asfaltar, però també per obres com aquestes, per ajudar a les persones que menys tenen, que més necessitats requereixen. I posa també en evidència que aquesta és una ciutat solidària, i és una ciutat solidària i l'exemple del que estem fent avui, més que mai, posa en evidència que quan es passa de les paraules als fets, la ciutat comença a funcionar. Les obres començaran a la tardor i es preveu que el servei estigui en funcionament a principis de 2027.